centre del nostre costat i fer que tot siga molt més fàcil. S'heu convertit en un grup molt important per a nosaltres. També agrair a l'Ajuntament i al poble en general l'estima que ens ha demostrat. I què dir de les nostres corts d'honor? Sabem que us vaig dir que anàveu a patir calor, que no anàveu a dormir. I ahir heu estat sempre al nostre costat en tots els actes. No puguem descriure tot el que sentim quan ens veiem aparèixer les dos corts al nostre costat. Moltes gràcies a tots. Aquestes festes. Jo crec que és importantíssim tenir en compte la necessitat de que es genera l'harmonia que unís al poble dins de la festa, la importància del respecte, l'estima i la convivència, que al final són aquestes coses per les que se fan festa precisament per tornar-nos a retrobar. I la Font de la Figuera és un poble de gent amable i sana, que està disposta a treballar junts, que evidentment som cabuts, som intensos, però si aprenem a mirar les coses que ens uneixen i en lloc de ficar-li la lupa moltes vegades a xicotets detalls, li fiquem la lupa a aquelles coses que ens uneixen, arribarem tan llarg com vulguem, i això només està en les nostres mans. Així que a partir d'avui vos demane a totes i a tots que s'agarrem de la mà i que comencem a treballar ja per a les festes de 2023. I a les regines de la dansa, vull dir-los que, Helena, ballar dos dansa és un mateix dia i estic segur que hauràs ballat la tercera. Això no... És dur. Estic segur que ballaries la tercera. La força que tens la vas a descobrir tan pronta que tu mateixa te vas a sortir. I a Ivana, mai res el llibre i se somriure tan bonic que tens. Que mos has omplit els carrers i això fa molt de goig. Regina Infantil 2023, Vega Calabuí Rosselló. Regina Major 2023, Celia Sanz Ordóñez.